comença el compte enrere per retirar el monument franquista del riu Ebre a Tortosa. La Generalitat ha iniciat els tràmits per poder treure el monument al juliol del 2021. Així ho han anunciat este divendres el vicepresident Pere Aragonès i la consellera de Justícia Esther Capella en un acte a la mateixa llera del riu. Capella ha remarcat que davant la incompareixença de l'Estat, a qui ha acusat de renegar de la propietat del monument, la Generalitat el retirarà per responsabilitat, dignitat i respecte a les víctimes del franquisme. Tombarà. No és una declaració d'intencions, sinó un procés que ja està en marxa. Segur que tomba. La Generalitat, el Govern de Catalunya, engega el compte enrere definitiu per retirar un símbol que enalteix la dictadura i que humilia les víctimes del franquisme, especialment els 30.000 soldats que van perdre la vida a la Batalla de l'Ebre. Fa 82 anys de la fi de la Batalla de l'Ebre i precisament avui en fa 45 de la mort del dictador. Avui el que celebrem és que aquest monument té els dies comptats. És una realitat, aquest monument té els dies comptats. Tant temps després, el govern de Catalunya ha d'assumir una responsabilitat que li correspon a l'Estat i en aquest cas l'assumim per incompareixença de l'Estat. Ja s'ha sol·licitat la llicència d'obres a l'Ajuntament de Tortosa. S'ha demanat el permís a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre per poder actuar a la llera i este mateix divendres s'han licitat els treballs d'un estudi geotècnic per consolidar la platja de Ferreries, on s'instal·larà una grua de grans dimensions. El vicepresident Pere Aragonès ha demanat a l'Estat espanyol que no dificulte l'acció de la Generalitat per retirar el monument. No podem continuar tolerant que hi hagi un escarni als que van lluitar per la república i per la democràcia, però sobretot l'escarni a les víctimes del totalitarisme. I per això esperem, com deia la consellera, que l'Estat no tingui la temptació de dificultar una feina que haurien d'haver fet ells i que fem nosaltres, perquè estem disposats nosaltres a esborrar allò que enalteixi una dictadura que volem ben lluny. Que no impedeixi aquest acte de justícia, que no impedeixi aquest acte imprescindible per restituir la dignitat dels milers de persones que van patir la cruesa de la guerra i de la repressió. En el seu discurs, l'alcaldessa Meritxell Roigé ha dit que més enllà del seu origen, per molts ciutadans el monument forma part de la ciutat i moltes generacions han crescut amb indiferència al seu voltant. Roigé ha fet una crida al respecte i ha demanat evitar cap confrontació entre la ciutadania. Com a alcaldessa sí que voldria fer una crida a la ciutadania, a tots els demòcrates, pensem com pensem, a respectar-se mútuament. Cal recordar que per a molta gent, aquest monument, més enllà del seu origen, que no es pot obviar, per a molta gent el monument ha format part de la ciutat durant molts anys i no hi hem vist motiu que despertessin neguits, malgrat ser evident, com dic, el seu origen, sobretot després de la retirada dels elements que més clarament erodien el règim dictatorial. Ens agradi o no, diferents generacions, abans en parlàvem amb el vicepresident, han crescut a Tortosa sense veure'l com un símbol del franquisme, sinó que l'han tractat amb una indiferència normalment, en la major part dels casos considerant-lo com a part del paisatge. Per tant, així com puc entendre els que volien que retirés, també he de demanar comprensió per tots aquells que de manera ben intencionada volien mantenir-lo i reinterpretar-lo. L'important ara és que no es creï a la ciutat ni des de fora cap tipus d'enfrontament ni confrontació entre la ciutadania, entre els que creiem en la democràcia. L'alcaldessa de Tortosa també ha demanat a la Generalitat i al govern central que estudien la possibilitat d'utilitzar la pilastra que quedarà buida al mig del riu per connectar les dues lleres de l'Ebre.